realitat tots els esports van bé, però el waterpolo va molt bé perquè és un mitjà aquàtic, com a medi aquàtic no hi ha res, que és un joc d'equip que es relaciona amb altra gent. A mesura que anem que fem partidets, a mesura que va venint gent de fora, d'un altre club, i veiem que, ostres, que juguen molt bé, doncs, nosaltres ens piquem una miqueta i no m'importaria arribar a fer... Ara són partits amistosos, però no m'agradaria... No dic que no m'agradés arribar a competir. Entre tots ens ajudem i controlem. Ells tenen confiança absoluta en mi, que per qualsevol cosa es poden dirigir amb mi o qualsevol company i ho gestionem perfectament, és a dir que no trobem cap problema, ens adaptem absolutament en qualsevol situació i saben que poden parlar amb l'entrenador, saben que poden descansar, si tenen un problema fora esportiu he aconseguit que també m'ho comenten i intentem ajudar-nos uns i els altres. Pel món és un missatge que fa 3 anys i mig, 3 anys, per exemple, jo tenia un jugador que era paraplègic, que li van dir que mai més tornaria a caminar. El baixàvem a la piscina amb grues o com podíem, i al cap de 3 anys i mig aquest jugador torna a caminar. I si aquell dia no estem bé, doncs saben reconèixer-ho i saben recolzar-nos, no? Aleshores, per tot això i perquè és que hem aconseguit ser una família, perquè hem passat per molts mal moments, aleshores doncs ens entenem. Doncs va començar fa 3 anys i mig amb un company meu que havia jugat a waterpolo amb ell, que va perdre les 2 cames i van començar a nedar en el mar, fèiem uns 2.000 metres, 3.000, i vam veure la possibilitat, mitjançant uns italians que ell coneixia, de començar amb el Mobility aquí a Espanya. I va ser un bon pont de partida perquè aquests 2 italians ens van posar en contacte amb Itàlia i a partir d'aquí van començar amb el Club Natació Barceloneta, Atlètic Barceloneta, a practicar la modalitat de l'Ability de waterpolo. I a partir d'aquí van seguir entrenant i a poc temps ens van afegir 2 clubs més, que és el Club Natació Sabadell i el Club Natació Terrassa. I van començar ja a organitzar una competició, sempre dins del món de l'Ability, on la majoria eren de discapacitats físics. Aquí a Horta van començar des del gener d'aquest any, on la majoria són discapacitats intel·lectuals i hem creat un grup molt gran de gent que cada vegada s'afegeix més i tenim la intenció també de participar dintre d'aquest campionat, encara que, com són la majoria de discapacitats psíquics, és intentar fer-ho fora de campionat, per tal que la gent aprengui i gaudeixi del waterpolo. Per diverses malalties mentals vaig anar a la psiquiatra i la psiquiatra em va posar en contacte amb una fundació, que és la Fundació Tres Turons, on tenim educadors per cada activitat. I justament tinc un educador amb el que faig pàdel
que coneixia el Pitu, i va conèixer aquest projecte. I aleshores aquest educador ens ho va comentar. I aleshores, doncs, uns quants, vam dir que sí, que almenys, que no ens tancàvem a provar-ho. A l'estada baixa hi ha moltes hores al dia. Aleshores, vull dir, jo m'apuntava tot, no? Tot el que podia. I el waterpolo, doncs clar, va ser una d'elles. Sí. I aquest somriure és perquè, estic molt contenta. Pues m'ho van proposar des de la Fundació Tres Turons i vaig començar al gener. Al gener farà un any, al gener de l'any que ve farà un any que estic aquí. I se'm va ocorrir, va ser una proposta d'un monitor de Tres Turons i estic molt content des que vinc aquí, no he faltat quasi mai i m'ho passo bé, he après moltes coses i vaig fent esport, intento trencar els estigmes, que per desgràcia n'hi ha, i que una persona discapacitada pot fer el mateix que una persona normal, fer waterpolo o qualsevol altre esport. Mira, precisament el que ens passa és que no pensem. Per què us dic això? Per desgràcia, els que tenim alguna malaltia de salut mental pensem massa. Li donem moltes voltes al cap, pensem en moltes coses negatives, perquè hem de passar per moltes barreres. Hem d'anar a especialistes, hem d'anar a fer avaluacions que no ens ho posen fàcil. Pues penso passar-ho bé. L'objectiu és passar-ho bé, aprendre cada dia una mica més, però el meu objectiu és passar-m'ho bé i competir i poder seguir en aquest equip, perquè és un projecte molt sòlid i a mi m'agrada molt. Estem en una fase inicial, perquè no ens oblidem que 3 anys és molt poc de l'Ability. I cada cop hi ha més visibilitat. A totes les federacions s'han volcat amb aquest tema, ens ajuda molt a crear una lliga, tenim sponsors, tenim una miqueta de tot. Inclús a vegades algun partit s'ha fet per via televisió, s'han volcat amb nosaltres, ens consideren ja com un equip més dintre del waterpolo. I també molts clubs que no tenen, que creen una secció Ability dintre del seu club. No ens hem d'oblidar que Catalunya és pionera en el waterpolo i l'ideal seria que quasi tots tinguessin una secció Ability dintre del club, que l'Ability fos una realitat. Ho faig de totes posicions. Vaig tirant endavant, tornant enrere, fer el marcatge. No és que sigui, entre cometes, dels més espavilats, però faig el que puc. I em poso en una posició lateral, pel mig de la piscina, i, estic allà una miqueta. O sigui, no estic ni molt endavant ni molt enrere, estic pel mig que me vingui la pilota. Però estem aprenent, aleshores no tenim un lloc superfixe, no, encara ningú és el boia, encara ningú és el que es posa a davant del boia, vull dir, no, ens posem on podem, però jo pel mig.
la gestió amb aquests equips és una miqueta complicat. Precisament ara me recordo que el primer entrenament que van fer aquí a Horta va tindre que vindre una ambulància perquè una persona va tindre un atac d'ansietat, però ha estat el primer cop i l'últim. El waterpolo, el meu somni, el primer va ser passar-m'ho bé. I ara veig valors molt importants, he après aquí molts valors, que valors com la confiança, la generositat, la companyia... Som com una petita família que hem format aquí. Se'm passen tot el mal, la veritat. El dia que vinc no me'n recordo de res. Estar a dintre l'aigua, o sigui, ja prou temps amb escoltar l'entrenador, el vigilar la pilota on està, no? Fa que no puguis pensar en res de fora, res negatiu, al contrari, tot positiu, no? Quan un company teu fa, encara que fem partidets, que ens separem, no? Fem 4 i 4 i marca un gol, tots aplaudim, no? Vull dir, perquè es tracta d'això, no? I aleshores estàs tan centrada amb el joc que no pots pensar en una altra cosa de fora, ni positiva ni negativa. Estàs feliç dins l'aigua. Són gent que ho necessita, que tenen uns valors extraordinaris, que tenim que aprendre també d'ells i tenen que tindre possibilitats de practicar aquest esport. Cada vegada venen més a entrenar i si poden, el waterpolo no el deixen. És la seva activitat preferida número 1 de la setmana. Quan fan tallers i coses d'aquests, normalment sempre parlen de waterpolo, encara que no estiguin fent waterpolo. S'ha convertit per ells en una passió i l'objectiu és que aquest any puguem participar fent encara que sigui amistosos, que participin, que es van integrar micament del món de l'esport, que a ells els ajuda molt. Waterpolo som més gent, val? I aleshores, ostres, més gent que t'entén, més gent que t'ajuda, més gent que et recolza. Hem passat per molts mal moments, aleshores ens entenem. I sí, vull dir, absolutament sí, el waterpolo és l'activitat preferida de tota la setmana i de tots els dies. La del waterpolo, perquè em dona molta vida, em sento útil, em sento recolzat pels meus companys, m'oblido dels problemes personals, és un moment com de desconnexió de tot total i és una cosa que m'ajuda molt a mi. Trencar els estigmes en salut mental, almenys per la meva part en salut mental, que una persona discapacitada mental pot fer el mateix que una persona normal, entre cometes, perquè no existeixen les discapacitats mentals, tothom té les seves coses. Però per desgràcia hi ha estigmes que impedeixen que la gent pugui fer diferents esports, diferents activitats. Saluda. Buen día. Per què vis? Què vol dir? Que no tenim capacitats? Vis, capacitats? No, és mentida. Tenim capacitats.
diferents. No existe el no puedo. Un té que creure en ell. Per molt que li diguin, tu no pots fer això, tu no faràs l'altre, tu no caminaràs, tu no sabràs passar-la, no existeix això. Faig el que puc, dintre les meves possibilitats. No sóc dels més rodats, però bueno, vaig intentant cada dia millorar, aprendre dels meus companys, seguir les instruccions del Pitu. Però bueno, si des d'aquí jo puc posar el meu granet de sorra per començar, no?, a parlar de capacitat mental diferent. Són tants valors que tenen que aprens constantment noves coses d'ells. I sobretot amb aquest somriure que tenen sempre i aquesta cara de felicitat quan estan jugant i entrenant i mai es queixen de res.